Faré la segona part de jugant amb l'Estu i pujant-lo copes i faré... A veure, vaig a veure aquí... Faré aquest nou, bastant nou tipus de joc. Després igual canvio de tipus de joc, igual faig un altre tipus de joc, no sé. Ho faig solos o... L'últim vídeo el recomano bastant i me va anar bastant bé. No! M'han matat a la primera... estava molt concentrat dient el que deia. I vaig fer solos i vaig guanyar 8 de les 9 partides, crec. No, igual 7 de les 9, no sé quantes van ser, però em vaig guanyar bastantes, quasi la majoria, i ara me concentro a fer això. A veure. Ara intento trobar... Ara jo m'he de concentrar perquè és que... No, genial. Com la Sandy aquest no faci res, que és molt complicat, m'haig de canviar de mapa de joc, perquè és que ho veig complicadet. No, el personatge no. Vaig a fer, mira, duo. Duo no, que el personatge... Mira, a veure com és, faig això. Espero que me vagi bé. No sé, a veure com anirà. Balon Brawl. És un personatge que pot anar bé perquè, clar, puc fer una tècnica d'agafar-ho. Ara guardo vida i no vull que sàpiguen si tinc la pilota. Vale, va. He marcat de totes maneres. Volia fer una altra jugada, volia tirar-la i avançar, però dona igual. Passa-me-la, Barley. Sí, passa-me-la. Però què fas? A veure. Bé, he guanyat de totes maneres. Jo que hem guanyat copes, tornaré a fer en aquest Balon Brawl i a veure si torno a guanyar. Jo al principi he de tirar almenys com un tir, volia tenir la ulti. La cosa és que no avança gaire i clar, no puc fer la jugada. Volia tirar-la, agafar la ulti i anar. I aquesta jugada és una mica complicat si no avança molt el Brawler, en aquest cas. M'han matat. A veure... Ara han matat, han matat el Frank. Ara jo intentaré avançar, que no el tinguin. El tenen l'equip contrari. És perillós. A veure, va. No, m'he posat allí com un boig, no sé què feia. Vale? Si el Frank se'ls ha carregat a els dos, bé. Ara ja podem anar a l'Emsems i jo. I a veure si podem marcar. M'he de carregar l'altre estuc allà. Perquè aquí està. Aquí. No, és que en sèrio, són masses. A veure si el Frank pot fer alguna cosa, però és que clar, són masses. Va. No arribo. Va. No arribo. Va, Frank. És que el Frank, la cosa és que separa per disparar i clar. És el problema dels Franks. Vale, va. Emsems, aquesta piloteta me la quedo jo. Frank, protegeix-me. No, volia marcar, però... Ha resultat molt complicat. 30 segons, a veure. Això m'acostarà remuntar, però bueno. No, Emsems. Què fa l'Emsems ara? No. No t'escapulis. No t'escapis. Vale, va. Gol! Els 8 segons, els 7 segons, els 6 segons. Va.
Això igual és un empat, no sé. Ara farem la segona part. No, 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 no. M'han deixat sol. La tiro el més lluny que puc i... No. He ben fet de tirar la ulti. A més, el que poc que em costa de tirar una ulti així fàcil. No! No! L'Ems no ha cobrit prou bé. Bueno, hem fet el que hem pogut. Ha sigut una mica una pifiada, però bueno. A veure si aquesta puc tornar a guanyar, com la primera que he fet, i a guanyar. Va, a veure, primer, un tir per aconseguir ulti, ja ho tinc, això, ja està. No, vale, camper. Uno aquí, és fàcil ser camper. Va, ja han marcat. Bé, va, un gol. I jo és que volia fer la tècnica, però és que clar, amb aquest brawler, pues, com que quasi impossible és. Passa-me-la. No, no la vam passar, bueno, no passa res. Bueno, hem guanyat, i això és l'important, això és el que a mi m'importa. O sigui que, si guanyem copes, doncs ja està. I tots han dit que volien tornar a jugar, doncs bé. A veure, a buscar la ulti. La ulti, una bala i pum, ja està. Bueno, doncs bé. Passa'm la ulti. Ai, la bala, i aquesta. Passa-me-la. Va, genial. Vale, bé, hem marcat un gol. Bé. M'agrada. Vale, passa-me-la. Això és com a pifiada total. Vale, passa-me-la. Que rates que sou. Va, ara és l'hora. Però què fa? Marca ja. Ah, ja deia jo. S'estava allí mig any. I tenia l'última, a més, podia haver-la tirat més alt. Ai, més fort, més lluny. Vale, doncs va. Doncs a tornar a jugar i a tornar a marcar. A veure, va. Jo puc. A veure què faré. Hi ha un estuc, però amb com una disfressa. Tenen. Ah, sí, la disfressa aquella d'estuc. La que jo no tinc. Va. No tinc ulti encara. Lo fàcil que és i no la tinc. Vale, va. Passa-me-la. Va, jo flipo. No! Bueno, va. Bueno, si no avancen, doncs bé. S'han quedat ahí en el seu espaiat aquí. Així. Bueno, doncs si no avancen, doncs bé. Vale, tinc la pilota. Ja està. Això és meu. No! Genial, que això està més perdut que jo que sé. Ja. Genial. Ens ha marcat un gol. Bueno, pues... No sé, a veure. Vale, marca ja. Marca. Ah, per fi. Vale, va. Sí, Yupi ha marcat. És que jo tinc la ulti i no la utilitzo, no sé per què. Bé, m'ha anat bé. Vale, tinc la ulti, o sigui, me poso en una cantonada aquí i puc arribar a marcar. És que aquí hi ha uns tubs. Per aquí, sí, jo sé que estàs. La gent no m'enganya. No! És que no tenia vida. No ho havia de fer. A veure. 24 segons. 24 segons i estem igual. Ho he complicat.
M'estic posant molt nerviós. Ja ho sé. Vale, va. No, que protegeixin per aquest costat. No! No! Però què és això? Què és això? A veure, això ha sigut una humillació. Però bueno. Va, faig una última partida. I després acabo el vídeo aquí. Espero que la guanyi. La guanyem tot l'equip, aquests. Sí, Goyon. A veure. No. Què fa el meu despertador encenent-se? Un moment, que se m'està encenent. Ara, ja està. A veure. No. Vale, ja està. És que si la tirés i utilitzés l'ulti per avançar, no sé què passaria. Perquè és que ja avanço tan poc. Tu sí. Vaig a marcar. Que dolenta. Marco. Vale, va. Acosta't, bona, ja està, ja tinc l'ulti. Això està més bé que mi. Bé, pam. Adeu. Nani. Bueno, va. Buah, genial. Això què era? A veure, estan guanyant. No, estem guanyant de totes maneres. Ens va igual marcaven un gol, però no semblen molt enfadats pel gol que els hi hem marcat abans. No, va, a veure si pot. Deixa-li. Sí, va, tu pots. Ricochet, va, Rico. Ves. Rico, no, t'ha matant, posaré no? Va posar això, m'ho agafo jo, meu. Itis mine. Bueno, doncs jo aquí a marcar. Bé. Com han fet en la partida anterior. Doncs jo aquí acabo el vídeo. No he posat moltes copes, he posat 30 copes, crec, igual. Bueno, he perdut bastantes partides. I fins a la pròxima. Adeu.